Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Avui parlarem dels núvols del cel. Comencem? Aquests dies d'estiu estan sent una mica inestables. Tan aviat fa un sol que es patega les pedres i no et deixa sortir de casa, com s'ennuvola i fa una tempesta amb llamps i trons que sembla que el cel ens hagi de caure al cap. Com podem saber si un núvol ens deixarà molls com un ànec? Quins tipus de núvols porten pluja i quins no? Per saber-ho, aquí millor que preguntar-ho que l'encarregat de la pluja és del nostre municipi, Sant Elies, que ja ens espera a la seva ermita. Connectem-hi. Endavant, Sant Elies! No hi és? Que estrany, m'ha dit que seria dalt de l'ermita. Sant Elies? Sant Elies! No havíem quedat aquí? Sóc aquí! No et veig? És que avui sóc una mica més amunt. Més amunt? Sí, més amunt, molt més amunt. Més amunt. Més i més. Sóc a dalt del cel. Molt més amunt. Una mica més amunt. Què fas aquí dalt? Home, aquí és on treballo quan no faig de reporter pel teu informatiu. Aquí faig els núvols, els llamps, les tempestes, la calamarsa... Que no te'n recordes del meu servei de telepluja? Ens podries explicar com podem saber quin núvol ens remullarà i quin no? Podria, però... Crec que la millor manera és que feu una visita a l'exposició que hi ha aquests dies a la Monsia, titulada Mirant al cel, amb fotografies d'en Jordi Rodoreda sobre fenòmens meteorològics fotografiats a Vilamajor i emesos per televisió. Hi veureu nevades, núvols de tempesta, de calamarsada, de neu, les cabretes del cel, les llenties, els els estrats... No us la perdeu! La trobareu oberta els dissabtes, diumenges i festius de 10 a 2 del migdia, a la Mongia, prop del campanar de l'església de Sant Pere. Ah, i és gratuïta! Gràcies pel consell, Sant Elies. Ja ho veieu, ja tenim una nova cita a l'agenda. Tots cap a la Mongia. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.